don't try to walk the line, but I want it all. Drop every wall, I want it all. Something inside is gonna make you wonder what the hell you're doing here. You got a kick to keep from going. Ara sí que se'm glacen les mans. I és que el vent de tramuntana ens estava colpejant amb molta força, però tot i així veiem que les màquines que planen la neu a l'estació d'esquí de la Molina podien treballar tranquil·lament. I finalment, baixant per la collada de Toses, observem com la força del vent ha deixat els cims de les muntanyes ben pelats,